hi ha una sentència del 2010 on un jutge va fer notar que Agbar s'havia quedat amb l'aigua de Barcelona, que és un bé comú de primera necessitat amb el que no s'hauria de poder especular, perquè és un dret fonamental, tothom necessita aigua per beure, però doncs que Agbar portava molts anys especulant i fent negoci amb l'aigua sense que hi hagués cap contracte d'adjudicació, una cosa absolutament anòmala, inconcebible. No? Després d'això, Partit Socialista i Convergència i Unió, en aquest mandat a l'àrea metropolitana, han pactat per ratificar aquesta privatització i donar-li durant 35 anys la gestió de la nostra aigua a Agbar en un procés que creiem que no està transparent, i no ho diem nosaltres, sinó que ho diu la mateixa oficina d'antifrau, que ha fet un informe molt llarg i que crec que la ciutadania hauria de conèixer, on diu que efectivament no veu aquesta privatització que estigui justificada. No? La privatització ha estat un fracàs de béns comuns, de béns de primera necessitat i en concret de l'aigua, i per això Europa efectivament a tantes ciutats, a París, a Berlín, a Nàpols i a moltíssimes altres, s'està remunicipalitzant. També a casa nostra, a Catalunya s'està fent, i efectivament això dona molts millors tarifes, permet estalviar, permet gestionar millor també en termes ambientals i permet polítiques de transparència. Crec que és essencial que hi hagi un control col·lectiu dels béns comuns com és l'aigua i que cal treballar per la remunicipalització, i no està clar que s'hagin de fer indemnitzacions, perquè si les adjudicacions s'han fet de manera incorrecta s'hauran de poder revisar i potser serà per la via judicial que podrem recuperar el control de la nostra aigua.